Hola, bon dia, benvinguts al Baluard Museu. Avui parlarem de l'exposició de l'artista mallorquina Marina Planes, que porta per títol Enfocaments bèl·lics del turisme, tot inclòs. Marina Planes és una artista local que fa molts i molts anys que es dedica o que treballa amb el llenguatge de la fotografia, llenguatge que ha anat evolucionant amb el temps i que a partir d'un fet concret, d'un fet circumstancial dins la seva pròpia biografia, fa que aquesta pràctica es vegi d'alguna manera modificada. Què passa exactament? Marina Planes va heredar per part del seu avi un arxiu que potser, o molt probablement, sigui dels arxius més importants a nivells europeus de fotografia. De fotografia, concretament, sobre el tema del turisme, és a dir, el seu avi va ser el primer en portar la fotografia a color a les Illes Balears. Durant tota la dictadura franquista, va ser un home que va treballar sobre el territori, amb el territori, i que a més va projectar una imatge sobre el territori balear a l'exterior, a l'estranger. Quan Marina rep tot aquest material, òbviament, el que li passa és que inevitablement es fa una reflexió, es fa una sèrie de qüestionaments que provocaran que deixi d'alguna manera de generar més imatges perquè ja en té prou. És a dir, quan parlem sobre la imatge, estem donant a terme, es posen sobre la taula, sobretot des del present, el terme d'ús o abús. Marina deixa de fer fotos perquè ja en té prou, ja té prou imatges. Entra l'arxiu del seu avi i el seu propi arxiu, perquè ella, a més, no només generava noves imatges de la realitat, sinó que, també ens recopilava, amb aquesta pràctica arxivística, algunes de les imatges que circulen pels mitjans, internet, les xarxes, etc. Llavors, amb aquesta exposició, si m'acompanyeu, ens anirem acostant. El que fa Marina Planes és qüestionar les pràctiques d'arxiu, l'ús o abús de les imatges, a partir d'una metàfora, d'una equiparació amb l'ús o abús que també s'ha fet dels territoris, d'un territori que a més ha estat explotat amb l'afany del turisme. Com veieu aquí, hem construït aquest mosaic configurat a partir de més de 700 imatges i cada una de les imatges es correspon a un text. Un text que d'alguna manera ens permet dur a terme una mirada transversal sobre aquests dos eixos d'arxiu i turisme, imatge, arxivística, territori, però diferents eixos que travessen aquests dos principals. Quins són aquests? El feminisme, els aspectes bèl·lics, el medi ambient, el tema de l'oci, com ens construeix una identitat, diferents aspectes que d'alguna manera duent a terme una mirada transhistòrica, perquè Marina Planes comença, òbviament, a partir d'aquestes imatges que potser tenen 50 o 60 anys, inevitablement hem d'anar enrere, ella acaba construint un nou relat, d'acord, en el que, a partir de la introducció del text, d'alguna manera es contradiu allò que estem veient. Què ens està demanant d'alguna manera? Que activem el nostre esperit crític per acostar-nos a aquestes noves propostes visuals que d'alguna manera replantegen els mecanismes i les metodologies que s'han utilitzat per utilitzar o evitar, aquí està l'interrogant, el territori. De fet, Marina Planes, tot i que com veiem hi ha imatges que de fet apareix Fraga, apareix Mussolini, apareixen diferents militars durant l'època de la dictadura, postals, perquè això és una altra cosa característica de l'arxiu del seu avi. L'arxiu del seu avi es construeix a partir de tres categories diferents de materials. Per un costat, els negatius, fulles de contacte, etc., que són infinits. De fet, la gran majoria d'aquest material encara no es coneix del tot, perquè falta descobrir, falta estudiar i catalogar. Per tant, un primer grup és aquest. Un segon grup, que són aquelles fotografies que ell va fer i que es van fer postal i, per tant, van projectar aquesta imatge cap a l'exterior que no es corresponia amb la realitat que teníem aquí, i un tercer grup configurat pels arxius que ell mateix va comprar. Tot això és el que ens dona aquest mapa visual conceptual, però que ella porta fins al present amb aquesta lona
no? D'alguna manera, amb un to completament irònic d'aquestes platges idíl·liques que veiem a les revistes i a les promocions turístiques, el que no veiem serien els milers de persones que tenim al darrere de la platja, però que sí que en canvi introdueix, a partir d'aquesta explotació, com dèiem, del territori, amb aquesta instal·lació, que és el típic llit que podríem trobar en un Airbnb o en un hotel d'aquesta a peu de platja, amb habitacions molt petites, però que a la televisió ha creat un vídeo de producció pròpia on, curiosament, tot i que sembli que hàgim agafat una càmera amagada i l'haguem posat a qualsevol d'aquests espais d'oci, lúdics, de discoteques, com pot ser Magaluf, curiosament és un material que s'utilitza a Gran Bretanya, a algunes empreses publicitàries o turístiques, per publicitar això que tenim aquí, per vendre-ho. És a dir, allò que ens sembla irreal, perquè aquí realment aquests vídeos, molts d'ells no els havíem vist, són les imatges que s'exporten a l'estranger, és a dir, hem passat de les postals de dones rosses amb unes imatges on veiem festes abarrotades de joves, i no tan joves, explotant, òbviament, o duent a terme una naturalesa de vacances que l'únic que fa és, òbviament, rebentar, destruir la identitat, el propi subjecte, la relació amb l'espai, amb el lloc, etc. D'alguna manera, la reflexió és molt oberta i molt vigent. Jo crec que el millor és que us acosteu a Svalbard per acabar d'aportar lectures a la proposta de Marina Planes. Mm-hmm.